Durant el 2023, la iniciativa Selva Cultura va impulsar uns laboratoris de cocreació vinculats a la transformació digital de l'àmbit cultural, on els alumnes van realitzar uns màppings utilitzant aplicacions de intel·ligència artificial. Per una banda, el programa compta amb un itinerari formatiu i llavors a la segona part del projecte treballat a partir d'aplicacions d'intel·ligència artificial amb un resultat tangible, que aquest serà un mapping que es projectarà en Amer Sant Hilari i Massanel. Crec que realment no arribem a ser conscients del potencial que pot tenir a nivell de canviar la societat com grans revolucions, no? Com la revolució industrial. Amb la intel·ligència artificial es poden aconseguir coses inimaginables. La intel·ligència artificial suposarà un canvi absolutament radical, ja el suposa, però el suposarà molt més. No té res a veure la vida tal com l'hem entès fins ara que d'ara en endavant.